El 1981, el govern central anunciava per primera vegada que tenia la voluntat de construir una presó al Vallès Oriental. Començava així un periple de gairebé 10 anys d'estires i arronsa per decidir la seva ubicació final. Una de les propostes era els terrenys de Can Fontet a tocar de Cardedeu. L'oposició veïnal de seguida es va fer sentir amb una manifestació el novembre de 1984 que va arribar a tallar l'autopista entre La Roca i Cardedeu. Entremig, l'Estat traspassava a la Generalitat la competència en centres penitenciaris i era precisament el govern de Jordi Pujol qui decidia ubicar la presó definitivament als terrenys de Quatre Camins. El centre es va inaugurar amb 500 cel·les i capacitat per a 900 reclusos. Anem a rebaixar la població carcelària del model, deixant allà bàsicament els preventius perquè queden més a prop dels jutjats i portant aquí els condemnats que no necessiten estar en comunicació ni amb el jutjat ni amb els seus advocats. Quatre Camins era la primera presó de Catalunya que comptava amb un modern sistema de seguretat amb sensors al terra per detectar excavacions de túnels en cas de fugues. El recinte penitenciari d'un modern i funcional estil arquitectònic conté 504 cel·les